El candidat de Convergència i Unió, Carles Lozano, va reunir el seu equip a la caseta de la Fira de Sant Isidre per reclamar un canvi a l'equip de govern de la ciutat i demanar el vot a aquells que volen renovar l'Ajuntament. Nosaltres som un equip jove de Convergència i Unió de Viladecans i també posem límit a la nostra aspiració de canviar Viladecans. Portem 32 anys al mateix Ajuntament i creiem que cal una política que cuidi les persones i la mostra és l'hospital, és el tercer ambulatori, que contingui els impostos i que faci un Ajuntament obert, transparent i participatiu. És per això que aquest equip, un equip totalment nou i renovat, però amb molta experiència de 8 anys a l'Ajuntament, ens hem proposat canviar Viladecans. La Fira de Sant Isidre també va esdevenir l'escenari de les reivindicacions sobiranistes de CiU. Envoltat per simpatitzants d'Esquerra Republicana de Catalunya i l'Assemblea Nacional Catalana, Lozano va ser un dels encarregats de desplegar una gran estelada davant de l'escenari del llac, entre crits a favor de la independència. Aquestes eleccions són també el moment de reforçar el compromís de Catalunya amb el procés sobiranista. És per això que Viladecans, arran de la sentència que vol prohibir l'ús de les estelades, ens hem unit Convergència i Unió i Esquerra Republicana i l'Assemblea Nacional per reivindicar amb una estelada gegant que Catalunya té dret a fer sentir la seva veu i a defensar la seva llibertat i, si ho decidim a les urnes, demanar la seva independència. La llista nacionalista ha elaborat 170 propostes per la ciutat, on destaquen les relacionades amb el procés sobiranista, com la integració de Viladecans a l'Associació de Municipis per la Independència o la liquidació d'impostos a l'Agència Tributària Catalana.